La petita església romànica de Sant Joan de l'Avellanet està situada entre Bagà i Gisclareny, en el terreny d'acampada de Sant Joan. Molt a prop d'aquest indret finalitza la via Nicolau. Situada dins l'antic comtat de Cerdanya i concretament a la vall de Brocà, l'església depenia religiosament de la diòcesi d'Urgell. Ja es troba esmentada l'any 983, en l'acte de consagració del monestir de Sant Llorenç prop Bagà, al qual fou vinculada com a donació. Al segle XIII torna a ser esmentada, l'any 1255, en què Ramon Guifré d'Enveig va vendre a Guillem Ramon de Falla tota la vila de l'Avellanet. Al segle XVI, el país es va anar despoblant i començà una època de decadència i abandó per Sant Joan de l'Avellanet. Segurament va ser aleshores que els seus habitants es van traslladar a viure a Bagà. L'església consta d'una sola nau, amb volta de punt d'ametlla, rematada vers llevant per un absis semicircular. Una restauració moderna ha permès que aquesta església es mantingui en un bon estat de conservació.